Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres el que arriba és l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Bon dia a totes, sí. Així estem de nou. Avui fem el programa Sara García Cabrera. Sara, bon dia. Hola, bon dia. Sergio Aires. Bon dia. Manolo Tocha i Joan César al control. Muy buenas a totes. I Francesc Fenollosa Aiten, d'Acicom i Tirant de Veu, que a la distància mos ofereix avui ja la primera peça de la píndola per al valencià. I jo mateix, José Ignacio Pastor. Endavant. Avui tenim a l'estudi de Ràdio Clara a José María Azcárrega, que ja ho tenim així, comissari de l'exposició sobre Miguel Hernández, que xerrarem amb ell. També tindrem a David Adrià, de la plataforma Ciutaport, i aquella primera píndola pel valencià que ja mos ha avançat el nostre company, per a finalitzar, com sempre, l'agenda d'ACICOM. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. Bon dia, José. José María Azcárraga és el comissari, cocomissari de l'exposició que tenim sobre Miguel Hernández en la nostra ciutat, en les Drassanes, i és convidat. Bon dia, José María. Bon dia. Bé, a José és un molt amic de fa molts anys i, a més, ha sigut col·laborador sempre d'ACICOM en qualsevol dels temes, però especialment en els temes de memòria democràtica i memòria històrica. Azcárraga, crec que no n'hi ha ninguna persona a la ciutat i del voltant que tingui interès per la memòria democràtica que no hagi fet una ruta guiada per ell. Rutes que sempre fa de manera desinteressada i militant i activista. Ha treballat ahir me preguntaven en el Consell Valencià de Cultura sobre el tema dels refugis. Ja no feu rutes pels refugis? Sí, però és que la gent ja és complicat, però se fa. L'últim que hem col·laborat en ell, l'últim que havien col·laborat durant l'any 2022, va ser la presentació del llibre sobre el franquisme, el primer franquisme a la ciutat, que també és de gran interès, i la pàgina web i tot el desenvolupament. I últimament és una persona molt activa en els temes de comissariat de distintes exposicions. Mos ha regalat un treball preciós de Miguel Hernández, que teniu en les Drassanes. L'edifici de les Drassanes en si mateix és potent, però l'exposició molt xula. I avui l'hem convidat per a xerrar sobre esta exposició i la figura de Miguel Hernández i, a més, Miguel Hernández, que pinta en València, Miguel Hernández. Contamos algo, José, de esa exposición. Bueno, pues Miguel Hernández, como bien dice el título de la exposición, es un poeta necesario, ¿no? Y es un poeta necesario aquí y allá. No tiene, en ese sentido, no es un poeta local, ¿no? Es un poeta del siglo XX y es un poeta que nos, aparte de esa cuestión más literaria, estética, que es un crack también con ese tema, es un poeta que el transcurso de su vida y lo que cuenta con sus poesías pues nos introducen en lo que ha sido el siglo XX, que tanta influencia tiene en nuestra vida actual en el XXI, ¿no? Entonces, pues ha sido una manera de manera gráfica, porque una exposición siempre tiene ese componente gráfico como la parte más importante. De manera gráfica se cuenta un poco la vida y la obra de este poeta que, a veces pensamos algunos que es muy conocido, pero es verdad que continuamente hay que estar recordándolo porque luego llegan generaciones que, se pierde, ¿no?, la memoria. I per què s'ha fet ara l'exposició? És per això de recordar-ho? La data té un interès concret? Perquè, si no recorde mal, s'ha fet el 81 aniversari de la seva mort. No sé si aquesta data ha tingut algo que veure. No exactamente. Yo creo que el ayuntamiento lo pensó en su día, pero luego no lo llevó a cabo el año pasado, ¿no? Por esa especie de fetichismo que tenemos con los números acabados en 0 y en 5, ¿no? De todas maneras,
yo le he encontrado una fecha porque claro, el 81 no es tan chulo, ¿no? Pero que no tiene nada que ver, ¿no? Al final. Pero sí que es verdad que también podríamos conmemorar o recordar que el 2023, fecha en la que se hace la exposición, es el año en que toda la obra de Miguel Hernández ha quedado libre de derechos. Es decir, que la legislación lo que habla es que una obra tiene derechos hasta los 80 años después de la muerte. Entonces, en ese año 2022 tenía derechos todavía, pero justo el 1 de enero del 2023 la obra ha quedado libre de derechos. Entonces es una manera también como de recordar y decir, bueno, ahora podemos hacer cualquier cosa con la obra de Miguel Hernández, cosa que a él también le agradaría, ¿no? Això vol dir que podeu tindre més materials per exposar? No exactamente, no. Eso quiere decir que todos sus poemas antes tú no podías citar, siempre hay un derecho de cita, ¿no? Pero tú no podías coger un libro y poner 15 poemas de Miguel Hernández, tenías que pedir el permiso correspondiente. Ahora ya tú puedes coger y publicar cualquier obra suya entera, fraccionada, e incluirla en cualquier película o medio de difusión, cualquiera, ¿no? Clar, parlar de Miguel Hernández, parlar de poesia, però és de moltes més coses, no? Què temes tracta d'alguna manera l'exposició? El primer que se m'ho ocorrís, i en la presentació de la inauguració va estar molt bé, posar la música i posar los rapsodes, no? També, però esa música no està lliure de drets, perquè hem tingut problemes, perquè volíem posar algo, però la música és més complicada. Però a banda de lo que és la poesia, què ha sigut Miguel Hernández o quins tres fonamentals té en lo que seria, bueno, que no és poc la poesia, no? En lo que és para la vida de España, ¿no? Bueno, para mí fundamentalmente Miguel Hernández, una característica que es muy importante en él es la coherencia, ¿no? La coherencia con su tiempo, la coherencia con su gente y el saber en qué tiempo está y con quién es su gente, quién es su clase, ¿no? Entonces, en ese sentido, tiene esa característica tan determinante y además, claro, además es poeta, ¿no? Y ahí tendríamos que ver qué es lo que caracteriza a un poeta. Y yo creo que un poeta fundamentalmente es una persona muy sensible, que es capaz que tiene esa sensibilidad a flor de piel, que capta lo que está sucediendo en su entorno. Después es una persona que tiene ganas de expresar lo que está captando de su entorno, y después, evidentemente, para ser poeta tiene que tener un dominio del lenguaje, que Miguel Hernández lo tiene, porque ya desde pequeñín está leyendo a los clásicos, está leyendo libros de todo tipo, tiene como compañero, y de hecho cuando va a Madrid lleva pocas cosas y lo que lleva siempre al lado es un diccionario, ¿no? Entonces es una persona que tiene esa sensibilidad, esas ganas de expresarlo y esa maestría en el dominio del lenguaje. De hecho, se le puede calificar como malabarista de las palabras o genio de la metáfora, ¿no? Y además hay otro elemento ahí, que es esa persona con esas tres características está inserta en un medio y está inserta en un momento histórico. Ese momento histórico puede ser de chicha y nabo y no pasar nada, y entonces, pues bueno, a ver qué cuenta ese poeta, que puede quedar con una cosa como más personal y más de sentimientos personales, o puede pasar como con Miguel Hernández, que está viviendo una época brutal en el sentido de unas convulsiones de la proclamación de la República, todo lo que supone la República, después la guerra, después la posguerra, ¿no? Que él la vive en la cárcel, pues tiene ese medio que, unido a sus capacidades, pues el resultado es el que es, ¿no? Pues... Sí, jo crec que una característica que apuntes molt interessant i molt sorpresiva, que no és habitual, que és fill de la classe agrícola més cabrer, és a dir, que no és de la classe burgesa, no està nascut ni a una classe benestant, sinó que son pare li prohibís, és a dir, que quasi pues, no el deixa que estudie, no? Estudia per la nit després d'estar...
I bueno, això, l'autosuperació personal i aconseguir un producte tan potent com el que va aconseguir, i a més con esa, no sé, testimoni social, no?, de l'època, complicant-se la vida inclús per a morir, no?, perquè té possibilitats d'eixir d'Espanya i no és, no? Vull dir que realment és un testimoni impressionant, no? Quina relació té Miguel Hernández, perquè heu trobat unes fotos, inclús un descobriment d'algunes fotos que no eren conegudes d'ell en València. Contamos algo d'això de València i Miguel Hernández. Bueno, la relación de Miguel Hernández con Valencia es curiosa porque lo primero que lo relaciona con esta ciudad es un poema que hace y que gana un premio por ese poema. Él no conoce Valencia, pero hace una especie de como de oda a Valencia, un canto a Valencia, que es un poco pues de sus primeros poemas más recargados, más barrocos. Y esa es la primera referencia que hay o la primera relación que hay entre Miguel Hernández y Valencia. Y después pasarán dos cosas, ¿no? Por una parte, él viene al Congreso, que es el segundo Congreso Internacional de Escritores en Defensa de la Cultura, que tiene lugar en la ciudad y que tiene lugar en el Ayuntamiento. Es un congreso un poco curioso porque tiene sede en Valencia, después se van a Madrid, luego vuelven a Valencia, se van a Barcelona, después se van a París. Miguel Hernández solamente estará en Valencia y en Barcelona. Y ahí en ese congreso, que él no es delegado, porque ahí van muchos que son delegados de otras asociaciones o grupos, él va a nivel individual, pero sí que es firmante de una ponencia también escrita en ese lenguaje de la época, donde habla del papel del arte, ¿no? Del papel del arte y el pueblo, el arte y la revolución. Es una ponencia interesante en este sentido. Y por otra parte, otra relación que mantiene con Valencia es que, aprovechando la tradición impresora de la ciudad, será en Valencia donde publique, por ejemplo, Viento del Pueblo, ¿no? Viento del Pueblo se imprime en Valencia, lo edita Ediciones del Socorro Rojo, y él estará un poco controlando esa edición, que también tiene la curiosidad de que introduce fotografías, ¿no? Que él siempre había sido un poco reacio él habla siempre de que la poesía tenía que ser sin ningún aditamento gráfico, ¿no? Tal cual. Y en este caso sí, va con algunas fotografías, esa primera edición. En la exposición hay 2 libros de la primera edición, uno abierto para verlo por dentro y otro para ver la portada. Y después en Valencia también publicará, entre comillas publicará porque no se llega a publicar, pero en Valencia se imprime lo que es la recopilación de sus poemas de guerra, que es de una segunda parte, una continuación de Viento del Pueblo, con otro tono un poco más pesimista, pero bueno, conservando la esperanza, que es la obra El hombre acecha. Entonces, El hombre acecha se imprimirá en la imprenta de la calle Avellanas 9, tipografía moderna. Bueno. Pero ¿qué pasa? Que se imprime, se corta, se prepara para encuadernar y se acaba la guerra. Entran los franquistas, ponen eso bajo llave y después lo destruyen. 50.000 ejemplares que se iban a distribuir. 50.000 ejemplares. Los destruyen. Contamos, apuntes alguna de les coses que podem trobar en l'exposició, però contamos que, intenta seduir al públic per anar a una sala preciosa, però que tot el món diu, ai, és que està molt lluny del centre, però bueno, segons on visques, no? Per què anar a veure l'exposició? Què poden trobar en aquesta exposició de Miguel Hernández, un poeta necessari? I fins a quan? Sí, bueno, la exposición es hasta finales de junio, con una fecha que aún puede cambiar, porque estaban ahí ajustando si se podía prorrogar o a lo mejor al revés. No s'espereu per si de cas no s'ha prorrogat. Exacto. Y bueno, tiene muchas visitas y muchas lecturas posibles, porque simplemente para los amantes de la poesía hay un montón de poemas en la pared, hay más de una quincena, más luego puedes leer
poemas de Miguel Hernández en sus ediciones originales, los que publica en la Revista de Occidente en el año 35, o los que publica en Hora de España también en el 37, o lo que publica en Nueva Cultura. También hay traducciones de Miguel Hernández, que también es muy curioso, porque aunque no las entendamos, porque hay en hindi, hay en nahual, hay en ucraniano, en fin, con unas grafías muy curiosas, pero también está la primera traducción al valenciano, que se ha hecho hace poco, y ahí está. ¿Quién editorial es? ¿Sabes? Pues igual, sí. no, anar a l'exposició y mirarlo. Sí, además esa es una de las cartelas que falta, que seguramente se pondrá hoy con el listado, porque se pueden ver los libros abiertos, pero no se ve el título, ¿no? Entonces, lo que decíamos, ¿no? Puedes ir a leer poesía, puedes ir a ver gráficamente el crecimiento de esta persona, porque aparecen fotos desde niño, ¿no? Transita les diferents etapes vitals, no?, del Exacto. poeta. Y etapas vitales que están imbricadas, ¿no? No se puede decir que hay cambios completos, sino que el Miguel Hernández, bueno, es como los hombres en ese sentido, yo creo que poniendo un símil entomológico, los humanos somos más cucarachas que escarabajos, en el sentido de que no tenemos una metamorfosis completa, ¿no? Vamos haciendo mudas, pero en cada etapa mantienes parte de lo anterior, no te desligas del todo, como cuando una mariposa o un escarabajo hace la metamorfosis, que es otra cosa diferente, ¿no? Y en este caso se ve y se ve como cada etapa también depende de la etapa anterior, ¿no? Entonces se puede ver ese tránsito vital, lo que decíamos de leer poesía, ver también el impacto que tiene luego en los homenajes que hay, los estudios sobre él en distintas lenguas, lo que decíamos de las traducciones, carteles, obras de arte que se hacen sobre él. Entonces tiene esas muchas lecturas y las fotos esas que se publican por primera vez están ahí, pero también están en correos, que son fotos de Miguel Hernández dentro del ayuntamiento en la sesión del 4 de julio del 37. N'hi ha que dir que la impressió personal, perquè a més ha comptat en grafistes, ha comptat en il·lustracions, ha comptat en fotografia, dir que en gran format, perquè les drassanes permeten un gran format, doncs és molt impactant, no? Inclús algunes característiques, com heu trobat una maleta, la seva maleta de viatge o la màquina d'escriure que utilitzava Miguel Hernández? Bueno, esos objetos, a ver, hay que tener en cuenta que el legado de Miguel Hernández, que custodió su mujer y su viuda, Josefina Manresa, ese legado que fue dando vueltas, que primero los de Orihuela no lo querían, después se intentaron situarlo en Elche, luego se pelearon con los de Elche, y al final quien se lo ha quedado es Jaén, la Diputación de Jaén, porque Josefina Manresa era de Jaén. Era de Jaén, pero circunstancialmente, porque su padre era guardia civil de Alicante, creo que es de Callosa, y estaba en Jaén, digamos que circunstancialmente. Pero la ligación con Jaén es esa cuestión de nacimiento de la mujer, y luego en el frente, también él está un tiempo en el frente sur, cuando el asalto al santuario de Santa María de la Cabeza, todo eso está por ahí, ¿no? Pero la cuestión es que está en Jaén. Y ahí, pues nada, pues es como cuando se hace una exposición, se hace una petición con un seguro y tal, y bueno, la Diputación de Jaén hay que tirarle de las orejas porque ha sido bastante lenta y bastante de llama a este, vuelve a llamar al otro, pídeselo a este, pídeselo al otro, ha sido como bastante trabajoso, ¿no? Contaves, abans de començar el programa, estàvem xerrant un ratet, que tens inclús alguna faena derivada de l'exposició, com que és anar a regar i passejar la figuera. Conta'm això de la figuera que n'hi ha allí, una xicoteta figuera, què és això? Perquè té un valor simbòlic potent. Sí, esa higuera que nos han cedido temporalmente, pero luego va a ser un regalo a la ciudad.
es una higuera que la Universidad Miguel Hernández hace esquejes de la higuera original que está en el huerto de la casa de Miguel Hernández, y a través de la casa museo de Miguel Hernández, que fueron los que nos dieron la idea de, pues mira, la universidad saca estos esquejes, y nos lo ofrecieron y dijimos, pues venga, claro, sí. Lo que pasa es que, claro, es un sitio cerrado y... Ni a que fer visites, y, per a exacto, treure-la. hay que sacarla al sol. Sí. Molt bé. Bueno, i d'alguna manera... Bueno, ¿sabes el horario de la exposición? Se puede ver, el posarem también Sí, el no, enllace y todo. es fácil porque es de 10 a 2 y de 3 a 7. Molt bé. Todos los días, lunes cerrado, como suele ser habitual en museos, y domingos por la tarde también. Molt bé. Perfecte. Voleu alguna pregunta? Què vols afegir alguna qüestió més Bueno, comentar que hay un catálogo en marcha y que el catálogo va a ser un catálogo bastante completo porque reunirá lo que hay en la exposición y alguna cosa más, ¿no? Que no ha cabido, porque a pesar de que la sala es grande, teníamos más material que no se ha podido incluir, ¿no? I quina gent, me'ls pots dir quina altra gent? Hi ha un altre comissari que ha participat en tu, Sí, i n'hi ha també gent que ha fet grafismes, n'hi ha gent que ha fet... Exacto. El equipo, digamos, bueno, estaba también de comisario Amadeu Sánchez, después hay un ilustrador que ha hecho unos dibujos que dan como una línea argumental a las distintas etapas de la vida de Miguel Hernández, que es Abraham Mondría. Mac Diego ha hecho con esas ilustraciones, ha hecho el cartel, la portada del catálogo, y luego, claro, ahí está el diseño que es de Pepe Beltrán, en Matra Museografía, y hemos contado también con el apoyo técnico del ayuntamiento, ¿no? Del Servicio de Patrimonio, y ahí están Javier Martí y María José Mogro, ¿no? Los he ido un poco el equipo. Un gran equip pel que dius, ¿no? Y un bon y resultat. ahí habría que añadir también a la gente de Symbols, que es la gente que ha hecho las impresiones y las ha traído, las cartelas, lleva ese tinglao, y también José Arte, que es otra empresa que se ha encargado más del montaje, ¿no? Molt bé. Bueno, pues... Per acabar, anem a ficar un clip amb la veu de Miguel Hernández, que si no m'equivoco és l'últim clip, és l'únic clip que n'hi ha, i primer volíem que mos introduïres què és el que anem a escoltar. Bueno, Miguel Hernández en el año 37, justo después de lo de Valencia, porque él está aquí, lo invitan, se forma una especie de comisión que van a un festival de teatro en Moscú. Van 4 y uno de ellos es Miguel Hernández. Y a la vuelta para en París, y allí está Alejo Carpentier, que lo había conocido aquí en el Congreso, y lo invita a su estudio de radio, y allí graba un poema que es la canción del esposo soldado, que lo dedica a su mujer, a Josefina Manresa. Que és l'única gravació es el que único tenim. corte de voz que hay de veu Miguel original. Hernández, sí. De fotos sí que hay muchas, pero de Sí. voz es lo único. Pues moltíssimes gràcies, José, per estar així explicant-nos això i per fer aquesta recuperació de memòria, de replegar coses, com dius tu en la presentació, coses que han fet molta gent, però fer de hub o de concentrador i poder fer un model expositiu així. Moltes gràcies i en la veu de Miguel Hernández mos acomiadem de tu. Bueno, gracias a vosotros. Molt bé. He poblado tu vientre de amor y sementera. He prolongado el eco de sangre que respondo y espero sobre el surco como el arado espera. He llegado hasta el fondo. Morena de altas torres, alta luz y ojos altos, esposa de mi piel, gran trago de mi vida. Tus pechos locos crecen hacia mí, dando saltos de hierba concebida. Ya me parece que eres un cristal delicado. Temo que te me rompas al más leve tropiezo y al reportar tus venas con mi piel de soldado fuera como el cerezo. Espejo de mi carne, sustento de mis alas, te doy vida en la muerte que me dan y no tomo. Mujer, mujer, te quiero cercado por las balas, asfiado por el plomo. Sobre los ataúdes feroces en acecho, sobre los mismos muertos sin remedio y sin fosa, te quiero.
que quisiera besar con todo el pecho hasta en el polvo. Cuando junto a los campos de combate te tienta mi frente que no enfría ni aplaca tu figura, te acercas hacia mí con una boca inmensa, se aprieta dentadura. Escríbeme la lucha, siénteme en la trinchera, aquí con el fusil tu nombre evoco y fijo, y defiendo tu vientre de pobre que me espera, y defiendo tu hijo. Nacerá nuestro hijo con el puño cerrado, envuelto en un clamor de victoria y guitarra. Dejaré a tu puerta mi vida de soldado, sin colmillos ni garras. Es preciso matar para seguir viviendo. Un día iré a la sombra de tu pelo lejano, y dormiré en la sábana de almidón y de estruendo, cosida por tu mano. Tus piernas implacables al parto van derechas, y tu implacable boca de labios indomables, y ante mi soledad de explosiones y brechas, recorres un camino de besos implacables. Para el hijo será la paz que estoy forjando, y al fin, en un océano de irremediables huesos, tu corazón y el mío naufragarán, quedando una mujer y un hombre casados por los besos. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Hem finalitzat esta primera xerrem, a part del xerrem, dir-vos que recordem que en el web de ASICOM, en iVox, en YouTube, tindreu més informació i, de fet, Azcárraga mos passarà també molts dels enllaços per el que vulgui saber-ne més de Miguel Hernández. Bé, donem passar a la segona persona invitada, que és en la secció del xerrem, que és David Adrià, estudiant de Sociologia i Ciència Política en la Universitat de València, però sobretot ve com a membre de la Comissió de Ciutat Port, dins de la qual treballa en el grup jurídic polític. Benvingut. Hola, bon dia, moltes gràcies. Bueno, pues anem a xerrar entre tots. També tenim així un conegut teu, que dins de l'equip, Sergio Aires, que també suposa que tindrà una actuació activa, perquè també està en Joventut pel Clima, com esteu també alguns, que teniu doble, triple militància o activisme. I bueno, pues pensem que és un tema de molta actualitat, malauradament, el tema de la lluita que porteu la Comissió Ciutat Port. Entonces, qui conforma la plataforma i com ha sorgit aquesta plataforma? Bueno, la Comissió Ciutat Port sorgeix en l'any 2018 de la confluència de diversos moviments ecologistes que ja venien reivindicant, sobretot la qüestió de la sal, però que després, com la qüestió de la sal és extendible al port, perquè sense la sal no se pot fer les ampliacions del port i viceversa, doncs aquesta confluència d'organitzacions se va definir en el que avui en dia és la Comissió Ciutat Port, que és una plataforma que està integrada i que han signat el manifest quasi 200 organitzacions ecologistes, però també moviments socials, associacions de veïns i veïnes, sindicats. També tenim altres plataformes que potser no tenen directament una incidència purament social, però sí que estan conscienciades en el que és la qüestió del medi ambient i que, per tant, doncs, donen suport també a la lluita. Últimament, per exemple, alguna penya inclús valencianista, per el cas d'Aurelio Martínez. Aleshores, és una plataforma que ja dic integra una diversitat de col·lectius, una diversitat d'organitzacions molt àmplia i que té com a punt principal la paralització de l'ampliació nord del Port de València i també una altra sèrie de qüestions que pense que anirem tractant-les al llarg d'aquest matí, però que no solament és la qüestió de paralitzar l'ampliació, no? Sinó tota una sèrie d'actuacions que fan falta i que són subsidiàries a aquesta ampliació nord, que moltes vegades no se parla però que se troben ahí. I, bueno, per a qui s'hagi oblidat, perquè hem parlat molt, però quines són les principals amenaces d'aquesta ampliació? Ho heu dit molt, però bueno, anem a fer un petit... recordar un poquet això, les amenaces que planteja l'ampliació del port. Bueno, quan parlem d'amenaces, n'hi ha que dividir-ho com en diferents seccions. Per una part, que jo crec que és el més evident i cridaner, és l'afecció directament ambiental sobre el territori.
que no és una qüestió solament de l'ampliació nord, sinó que és una cosa que ja se recabava en informes sobre les ampliacions anteriors i que la famosa DIA de 2007 ja reconeix que el port el que ha fet és degradar tot el que són les platges del sud, que és una de les principals afeccions, no? Però també... Espera. Això de que tu dius ja s'ha donat per sabut. Això de la DIA del 2007, jo sí que sé el que és, però jo no sé si tot el món sap. Què és això de la DIA del 2007? Una DIA és una declaració d'impacte ambiental que és, realment una DIA és un acte administratiu, no té més, vull dir, no és una cosa redactada per experts ni és un informe, sinó que és un acte administratiu en el qual l'òrgan ambiental competent, que en este cas el Ministeri de Transició Ecològica, però podria ser una conselleria, n'hi ha dies que són també a nivell autonòmic, diu, val, doncs este projecte té una afecció ambiental que no és perjudicial i que per tant se pot fer. Això és la funció que té una DIA o que hauria de tindre una DIA. Jo això ho fico en qüestió en lo del port. Per una part és establir responsabilitats, són com els tres pilars d'una DIA, establir responsabilitats, és a dir, algú ha de rendir comptes per aquesta afecció. Per altra part, assegurar que la degradació ambiental no és manifesta i, per últim, establir un procediment en el qual se puga saber quines són les parts que han actuat, que han intervingut i de més, no? En el cas del port, això va desapareguent conforme passen els anys i sobretot perquè la redacció de la pròpia DIA per a mi és prou qüestionable. Però una declaració d'impacte ambiental és simplement un tràmit dins d'un procés molt més ampli, que és l'avaluació d'impacte ambiental, que ja dic, determina si se pot fer un projecte per les afeccions ambientals o no. I igual que en el Port de València passa en moltíssims altres puestos. Ara, per exemple, en Galícia tenen moltes mogudes en declaracions d'impacte ambiental perquè se fan fora de la legalitat, no? I les coses que s'aboguen en les dies i que al final acaben ficant-se, doncs disten molt de lo que seria una protecció real del medi ambient, i té molt que veure també en qui redacta la DIA, que és el Ministeri. Després podem tornar a això perquè, clar, un dels temes bàsics, inclús de tema judicial, és que és del 2007 i no s'ha tornat a fer quan ha plogut molt des del 2007. Inclús, per lo que has dit, les dies anteriors dient unes coses, però vegem problemes en el sud, de les platges, en fi. Però no te vull tallar. Estaves parlant de l'impacte o de les amenaces que te preguntava Sergi, dir, que no sols són ambientals, sinó que... Però estaves escrivint-les. Clar, sí. Jo estava primer parlant de la part ambiental, perquè jo crec que és la part més evident, i havia dit la qüestió de les platges del sud, en realitat és un basculament, perquè mentre les platges del sud se degraden i per tant retrocedixen, les platges del nord, com és la Malvarrosa, augmenten. Si veus fotos de la Malvarrosa de fa 30 anys ara, la platja ha guanyat no sé quants metres, potser ha guanyat 10 o 12 metres, no? Això per una part. I després l'altra part que és molt important i que sobretot la ressaltem de cara a la nova terminal de creuers que volen construir, que és també part de l'ampliació nord, encara que ho tracten com una forma separada, este fraccionament de projectes que li agrada fer molt a l'Autoritat Portuària de València, és la qüestió de les emissions de gasos i el que això implica sobretot per a la salut de les veïns i veïnes del barri de Natzaret, però per a tota la ciutat de València. I després, lligat a tot això, també se troba, òbviament, el que seria la protecció del fons marí, la protecció de tota la biodiversitat que se troba al voltant. El port està pegat al Parc Natural de l'Albufera i té una incidència directa, però també parlem de tots els camions que travessen, que entren per el sud de València, tota la contaminació que això suposa. En definitiva, en la qüestió ambiental se tracta un poc sobre aquestes coses, no? Per una part, l'afecció directa sobre flora i fauna i per l'altra part, l'afecció que té que veure en emissions de gasos a la ciutadania. I jo dic que és una part perquè jo crec que altra part molt important, que és un poc més en la que jo m'he especialitzat, és tota la qüestió del dret mediambiental i del procediment legal, no? Perquè, clar, així l'Autoritat Portuària de València, de molts anys, fent una sèrie de projectes que passen per damunt de tota la legalitat establerta, que volen ometre tots els trames d'impacte ambiental i que aquesta gent pensa que, lligant un poc en el que tu comentaves de la DIA, que una DIA de fa 16 anys és vàlida, que l'argumentari de comissió no és que faci falta una nova DIA, és que ni amb DIA ni sense DIA el port no se pot ampliar, perquè és una qüestió... En el fons de tot això és una qüestió de transferir diners públics a mans privades per a que una multinacional que és MSC pugui tindre el seu parc de xocs ahí en el port, no? Que això se relaciona en un context molt més ampli en el que són les cadenes logístiques de valor a nivell global, com les empreses portuàries en els últims 20-30 anys el que han fet és anar
guanyant i anant quedant-se ponts arreu de tot el món, fins a que a dia d'avui sols existeixen 3 grans grups de navieres que comercialitzen, i així en el Port de València tenim 3 que són per excel·lència de les més grans, no? Que són MSC, que és en este cas el principal beneficiari de l'ampliació, Coscos i Maersk. I després està el senyor Vicente Boluda per ahí, que és un entramat més ampli. En quin punt es troba la lluita contra l'ampliació del port? O sigui, de tot això que ens estàs comentant, que esteu fent més incidència ara? A veure, ara mateix tenim molts fronts oberts. No tenim cap tancat, el qual és una cosa prou bona. I sempre és l'autoritat portuària li s'agrada dir, en uns mesos s'ha ampliat, Quan aprovaren a dia d'avui està aprovada per una part la concessió de la terminal de creuers i per altra part està aprovat el projecte constructiu, que era una cosa que des de que si la DIA se va redactar en el 2007, en el 2012 s'acabaren la primera fase de les obres, que és el dic nord, que són 2 quilòmetres de llarg, però no s'havia redactat fins al 2018 un projecte per a ficar els contenidors en una plataforma. En el 2018 se va redactar un, en el 2022 se va redactar un altre i després, a finals de 2022, el 2 de desembre, si no estic errat, se va aprovar en el Consell d'Administració de l'autoritat portuària. I el senyor Aurelio Martínez, que per sort o per desgràcia a dia d'avui ja no segueix sent president de l'autoritat portuària, doncs va dir, ja està tot aprovat, en dos mesos, un mes, això comença tot a funcionar. Estem a abril. Sí, jo sí que voldria que comentares algo o contraargumentar esos arguments que se mos diuen. N'hi ha uno clarament, la pressa, perquè tenim l'exemple de la sal, que era imminent, se va tirar a la gent i la sal encara està ahí podrint-se, no? I hi ha una reivindicació respecte també a l'impacte que té això. Però a banda d'aquest argument, se parla de que això va suposar milers de llocs de treball, va suposar una qüestió grandiloquent. També se diu que no és mentira el que se diu, perquè ja l'ampliació ja està feta, l'únic que passa és que el dic està fet i que no s'ha omplit i de coses. Vull dir, què pots dir? Perquè, clar, nosaltres com a periodistes en aquest sentit, el que tirem de menys és una confrontació d'aquestes afirmacions, inclús nosaltres com a SICOM hi hem plantejat dades obertes, seria bo tindre un conjunt de dades sobre el que se diu de problemes i el que se diu d'avantatges de fer, perquè, clar, la presa de decisió té que mirar tot això, però això se mos furta, això tot són declaracions de que això serà increïble per a la ciutat, però i quines alternatives plantegeu? Perquè, per exemple, a través de València per l'aire s'està mesurant la contaminació i la contaminació és bestial ja. O, per exemple, hem posat la pel·lícula, nosaltres no dediquem al tema audiovisual com a SICOM, dels costes ocults del transport marítim, que és una fal·làcia en tot el món, no? Entonces, però no sé, és molt complicat perquè contestar tot això, però quin és aquest argument? Perquè la gent que escolta diu, home, és que el que volem és que tinga treball, va crear no sé quants llocs de treball, la ciutat se va enriquir, el progrés és el més important, perquè n'hi ha que mirar cap avant. No sé, és molt complicat. A veure, per a l'autoritat portuària i la part de els sectors polítics que estan a favor de l'ampliació, ampliar el Port de València és construir Las Vegas, vull dir, això pareix que és el que tu dius, no? que va portar així el que no s'ha portat de riquesa mai en la vida. Nosaltres duem contestant durant molt de temps tot el contrari, ho diem cada volta que ens ho pregunten. N'hi ha, jo crec, una sèrie de qüestions que són les principals. La primera de totes és que s'al·lega que el port, dins de lo que per a mi no és l'argumentari, diguem, com a base, sinó que l'argumentari com a base és que estàs en una situació d'emergència climàtica en la qual el que has de fer és de créixer i no plantejar un creixement a nivell de mercaderies. Però si ja entres dins del xoc de lo que seria el que està gent vol, que te diu, és que fa falta crear llocs de treball. Llocs de treball, però si mecanitzes el port, el que fas és reduir de 16 operaris que necessites per grua ara mateix a 4. S'estimava una mitjana de 500 llocs de treball que se van a perdre, i això ho va dir el principal sindicat d'estibadors, que posteriorment per pressions ja no se li escolta mai més, però això va ser una cosa que se va ficar damunt de la taula en quan varen parlar de llocs de treball. Això per una part. Després, per altra part, això no va crear riquesa absolutament per a ningú més que per a MSC. Estem parlant de destinar 650 milions d'euros de les arques públiques a arques privades, que és per a que MSC puga tindre la seva terminal.
i que damunt no solament és destinar diners de mans públiques a mans privades, és que això el que va provocar és hipotecar i privatitzar el port per als propers 30 anys, perquè una vegada que tu tingues feta l'ampliació nord necessites un accés nord, acabar la ZAL, moure la terminal de creuers que ja s'està actualment, habilitar, si fa falta, un nou accés de tren, habilitar també una descongestió de la zona del sud, i damunt privatitzes absolutament el port perquè no queda cap espai una vegada que MSC si se construeix això i ho adquireix per a qualsevol activitat que siga de mans públiques. O sigui, jo el que vull dir és que en el fons de la qüestió això és una qüestió de passar diners d'una a altra i privatitzar una cosa. Això per una part. I després, quan parlem també de que el port de València necessita créixer per estar en competència i de més, els vaixells més grans en quant a contenedors, que són els que duen, si no m'equivoque, 24.000 teus, si no m'equivoque, que és la unitat de mesura marítima, ja pleguen al port de València perfectament. O sigui, aquí aquest argument jo crec que ja s'ha descartat fa molt de temps, però és que a més precisament ha coincidit en que la major disminució de treball relacionat en indústria en la ciutat de València s'ha donat quan el port més ha crescut. Vull dir, tots aquests arguments que se plantegen són uns arguments que tenen des de vista vale, anem a poder seguir en tota l'activitat comercial i de mercaderies que tenim fins ara, però d'una forma diferent, adaptant a l'emergència climàtica i de més. La realitat és que no, la realitat és que, ja dic, n'hi ha una empresa molt gran que és MSC que està fent moltíssima pressió per a que ells puguen tindre un lloc en el port de València i començar a competir com altres ports del Mediterrani en els que tenen espai, no? O sigui, això és com un poc la qüestió de fons front als arguments que diuen. Has deixat de passada, clar, és tan complex i el que suposa que en principi ja és molt interessant el nom de la vostra comissió, és a dir, ciutat-port, o sigui, primer la ciutat i després el port, no? Però, per exemple, has deixat així a caure l'accés nord. Hem llegit, preparant la documentació, animalades de lo que pot costar un accés nord i quin tipus d'accés pot ser això, no? Què vol dir això de l'accés nord? Lo de l'accés nord és una cosa que ja s'ha fet en altres ciutats, malauradament, i que així se plantegen dues opcions. Per una part és fer un túnel submarí. Un túnel submarí, per a que vos feu una idea, té un cost d'uns 6.000 milions i 8.000 milions d'euros, i després una altra que per a mi ja és la més loca de totes, que és fer un pont per damunt de la mar que vaja des de València fins a Sagunt. Això jo he vist fotos, no m'ho estic inventant. I clar, l'accés nord és el mateix que passa en lo de la terminal de creuers, que són infraestructures que són necessàries, perquè quan parlem d'ampliar el port, l'ampliació nord, estem parlant de duplicar la capacitat del port, que és que no... Vull dir que no és que estem ampliant el port en una part molt xicoteta, sinó que és duplicar literalment la capacitat. Clar, tu dupliques la capacitat, significa duplicar el trànsit de camions, cosa que Aurelio Martínez dia en 2017 i que després digui no, si així sols van entrar 600 camions i ja està, no? Però la realitat és que són ara mateix 6.000 camions diaris, si tu dupliques el port, 12.000 camions diaris. 12.000 camions diaris per el sud no els vas a ficar, perquè ja està saturada l'entrada per la part de Xirivella. Aleshores, si has de fer un accés nord, ho hauràs d'haver contemplat també. Claro, així ningú diu res de l'accés nord. Pareix que no existeix. Quan parles de 12.000 o 6.000 camions, cada quan serien? No, cada dia. Cada dia? Cada dia passen 6.000 camions i entren i ixen del port, aproximadament. I l'opció que s'ha comentat una de Sagunt, perquè a més Sagunt està tenint el creixement, ve la fàbrica de bateries, té tota l'àrea industrial del polígon industrial que ja pareix ser que les grans empreses ja estan construint. Aquesta solució de Sagunt és solució o no és solució? Què heu valorat? Per a nosaltres no és solució. Val. No és solució perquè, com comentava abans, nosaltres entenem que al final els ports són una part molt important i un instrument central de lo que és la mercaderia i logística a nivell global i que no aboguem per que aquesta logística sigui igual, aboguem per una política de relocalització, per una política de proximitat i, per tant, tirar-li el problema del port de València a altres puestos, doncs, per a nosaltres no és la solució ni tan sols una cosa que s'hagi plantejat.
És que si també parlem d'aquesta lògica de creixement continu i capitalista al final que s'emmarca dins d'una crisi climàtica i una crisi ecològica a nivell global de la que tampoc es parla quan les autoritats parlen del creixement del port, no? O sigui, al final quan parlem també de tirar-li el problema a tres puestos s'emmarca dins d'aquesta lògica de creixement que hi ha que replantejar, no? Sí, vull dir, l'ampliació està feta des del paradigma del creixement econòmic i sense una concepció limitada de recursos, sense una concepció biofísica del planeta i que, per tant, doncs, quan aquesta gent fa un pla estratègic i diu no, fins a 2030 o fins a 2050 el port podrà seguir sent punter, no, fins a 2030-2050 no n'hi haurà ni petroli per plenar els vaixells, no? Però òbviament s'emmarca en aquesta línia de que la mercaderia ha de continuar perquè al final és un sector que té moltíssims interessos econòmics i que a dia d'avui la immensa majoria de mercaderies o se mouen o per camions o per mar. El transport aeri és un transport molt minoritari i bueno, les grans navieres, sobretot durant la pandèmia, han anat ampliant poquet a poquet més els seus espais. Això és en qüestions de geografia humana se parla d'integració horitzontal i integració vertical. La integració horitzontal és que han anat comprant més empreses, però la integració vertical és que han anat comprant, per exemple, aerolínies d'avions o han anat comprant empreses relacionades en altres tipus de transports i que al final, ja dic, les navieres s'estan fent en un control a nivell global de lo que seria la logística a nivell internacional de mercaderies i en aquest aspecte, òbviament, se tracta d'una qüestió de guanyar capital front a una situació d'emergència climàtica i d'escasseta de recursos. Moltes gràcies, Vicent. David, d'alguna manera esteu exportant la lluita o la conscienciació, les eines de treball, no sols a València, sinó que l'àrea metropolitana, sinó també heu estat fa poc a Brussel·les, heu estat en Madrid, unes jornades sobre infraestructures. Què s'està aconseguint en aquest sentit? Nosaltres utilitzem aquesta estratègia perquè sempre hem reivindicat que ampliar el port de València i les ampliacions portuàries no és una qüestió solament que afecte a la ciutat de València, és una qüestió que afecta a tot el País Valencià i és una qüestió que afecta a tot el conjunt de l'Estat, per la raó de que la crisi climàtica no fa distincions entre uns i altres, no? Ni entre pobles, ni entre comunitats, ni entre estats. Aleshores, en això la nostra estratègia és intentar aplegar a la màxima gent possible. I per tant jo crec que des d'aquest prisma el que hem aconseguit traient un poc la lluita de lo que seria l'àmbit merament local de la ciutat de València o del País Valencià és que n'hi ha certs actors d'altres territoris que estiguen mitjanament conscienciats i que almenys coneguen el problema. Perquè així la qüestió també és que si nosaltres en 2018 no haguérem anat a l'autoritat portuària, això no s'haguera conegut. Si nosaltres no estem darrere de l'autoritat portuària, nosaltres no estem darrere del MITEC o nosaltres no estem darrere d'aquells que volen ampliar el port ja s'haguera ampliat i així no passa absolutament res. Quan l'autoritat portuària anàrem en el 2018 i les demanaren un acte d'un Consell d'Administració i uns documents, aquella gent digué, gent demanant coses a una administració pública, o sigui, era impensable. I crec que és un reflex, que és altre tema molt important i que reivindiquem de quin és el model de funcionament de les autoritats portuàries i dels ports en l'Estat. És un model on, en una expressió d'un company de la comissió, és molt un regne de taifes. Cada autoritat portuària decideix les seues coses, és totalment opaca i així no ha de rendir comptes absolutament res. Si la Comissió Ciutat Port, per exemple, en un dels processos judicials que tenim, que està obert en el Tribunal de Comptes, si la Comissió Ciutat Port no haguera denunciat la permuta que va fer l'autoritat portuària en Vicente Boluda, així no haguera passat res. Vull dir, tot aquesta faena que se suposa que l'administració i que l'autoritat portuària hauria de fer i hauria d'ajustar-se a la legalitat, si no estem nosaltres darrere no se fa. I jo crec que això és símptoma del molt mal funcionament que existeix. I com a proposta, que jo crec que és una cosa que també s'extén a moltes altres qüestions i que al final tracta de que la ciutadania se reapropie dels seus espais, és la descentralització de totes aquestes competències i que, òbviament, no pot ser que una autoritat portuària i que en una cosa com és el port sols n'hi hagi un representant de la ciutadania electe, que és l'alcalde de València en aquest cas. Claro, o sea, és impensable, tota la resta són empresaris, representants sindicals, són també altres autoritats del port i no sé, nosaltres veiem
en una profunda desconfiança a aquest sistema, no? I per tant pues, aboguem, ja dic, per democratitzar molt més aquests espais portuaris. N'hi ha que dir que nosaltres la primera temporada, la del 2022 d'este programa, vam dedicar a la transparència, al govern obert, etc. L'autoritat portuària és una entitat de dret públic i per tant té l'obligació de la transparència, el dret d'accés a la informació, etc. La qual cosa pues, fa molt que si la ciutadania reivindica això pues, fa millorar la democràcia de les institucions. No? Avui hem sentit unes declaracions del nou president del port, de Joan Calabuig, que parlava de diàleg, parlava de no enfrontament i tal. Que aprofita el micròfon i què li plantejaríeu al nou president? Bueno, nosaltres, òbviament que paralitzar l'ampliació del port, però l'altre dia parlant, per a nosaltres és indiferent qui estiga de cap de l'autoritat portuària. Vull dir, Aurelio Martínez era una persona molt curiosa i jo crec que hem tingut la sort també de tenir-lo ahí perquè cada 2 per 3 la liava i per tant per a nosaltres era molt important, no? Això també, perquè tindre una persona que se li dona tan mal fer les coses crec que és produent, però ja dic, no és una qüestió de tindre un nou president ni de canviar de president, és una qüestió de canviar de polítiques radicals en el que és l'ampliació nord. Tant de bo que el senyor Calabuig doncs, escolti els arguments de la comissió, però bueno, per lo que siga crec que no ho va fer, I bueno, sí que hem vist que teniu previstes una sèrie d'accions, esteu arreplegant un tema de crear consciència ciutadana. Quines són les mogudes? I aprofita per fer una crida a lo que penses que aquesta campanya de replegada d'adhesions, etc. I com ens podem implicar, no, en el moviment. El nom de la web, o sigui, com entrar en la web i seguir-vos, etc. A veure, la manera més fàcil de participar en el moviment és unir-se i participar en les assemblees, que indiferentment més enllà de formar part d'un moviment social o d'una organització, qualsevol persona a títol individual pot vindre i participar en la comissió. S'estructurem en diferents àrees i toquem molts temes, ja dic, des de la meva part, que és la part més d'anàlisi sociològic, jurídica, política, de relacions institucions, fins a una part que té a veure més en accions culturals, en performativitat i en tot el que és el tema d'art, no? I per tant, pues, la forma més fàcil, ja dic, és simplement contactar-nos per xarxes, que les tenim sempre actives i contestem tot el que faci falta, tenim també el correu electrònic i després a través de la web, pues, en la web tenim penjats diversos documentals, diverses explicacions, que la web és noampliacioport, que a vegades se lia un poc .org. Sí. Noampliacioport.org. I bueno, a través d'ahí se pot informar i després un poc lo que venim fent de conscienciació jo crec que és una cosa que ja dic duem molts anys i que al final pues, se basa en aquesta línia de tractar d'exposar lo que verdaderament és la situació del port, no? I lo que verdaderament implica, perquè moltes vegades ja dic, la ciutadania, com tu comentaves, se queda en aquests arguments però no pensa l'altra cara, no? I jo crec que la qüestió del port, com dia, és una qüestió que lliga en tota una sèrie d'elements. El cas de la Sal per a nosaltres és supersignificatiu perquè n'hi ha molta gent que participa en la resistència de la Sal que ara mateix participa en la Comissió Ciutat Port i per nosaltres, per exemple, és una deuda que és irreparable per part del port en el barri en el poble de Punta, en el barri de Nazaret, però és una qüestió que, òbviament, se pot evitar de cara a un futur. Tu parlaves abans de la qüestió de l'interès general i que diuen, bueno, el port ja està ampliat. No, el port no està ampliat. N'hi ha fet un dic que se pot enderrocar i és una de les nostres propostes, enderrocar el dic nord. I aquesta política de fets consumats i aquesta política de pensar que se pot defendre l'interès general, que no és l'interès general, sinó que és l'interès de certes persones i dins d'aquest general no entrem ningú de les 5 persones o 6 persones que estem així en Radio Clara, no? I per tant és una política continuada que sempre ha sigut la mateixa, de dir no, és que això prima per damunt de què? De destruir tot el barri de Nazaret, de destruir la Punta. En aquest aspecte jo crec que nosaltres pues, sempre des de pensar el port com una qüestió que és molt més global i multidisciplinar que no solament ampliar la part nord, doncs hem intentat conscienciar, ja dic, les diferents coses que n'hi ha i implicar al màxim d'actors possibles. Com, bueno, ara per a maig estem preparant una manifestació o algun acte que volem fer i en la resta de línies, pues, com dic, la part judicial segueixen tots els procediments actius, varen aconseguir que l'autoritat portuària deixara de ser la entitat que decidira sobre la DIA i va retornar això a Ports de l'Estat, que és on hauria d'estar i és qui hauria de pronunciar-se.
I bueno, en la resta, pues, com sempre, fem pressions a les institucions i, no sé, per a nosaltres el temps és una cosa vital. Cada dia que passa sense que el port estigui ampliat, per a nosaltres és una victòria, perquè som un moviment social i sabem a qui s'enfrentem, no s'enfrentem a un ent que tinga les nostres característiques, sinó que el poder econòmic, el poder d'informació que té és sumament major que nosaltres. David i Goliat, està clar. Bàsicament, vull dir, David i Goliat, la ciutadania organitzada front a una multinacional, és que no té més. Sí, nosaltres hem donat també veu així i d'alguna forma hem recolzat la difusió de la trobada municipalista que ha elaborat un manifest que és la ciutat que volem viure, que a més aprofitem per a dir que el dia 20, ja posarem en agenda les properes sessions, el dia 20 se farà una jornada en el centre d'octubre a la qual s'han convidat a tots els partits polítics per a que en el seu programa electoral o bé de totes aquestes mesures, quines, etc. Una de les mesures és la paralització de l'ampliació del port, la qual cosa pues, pot ser interessant. Pues David, apleguem així, no mos quedem més temps, però segur que continuarem parlant de la qüestió. Dir-vos a tot el món que posarem en el web les adreces del Twitter, l'Instagram, el web, etc. I bueno, pues, fem una crida a la gent que vulgui assabentar-se realment i tindre el propi criteri d'empoderar-se de la informació de què diuen per ahí i què diuen els molts mitjans que... Vull dir, alguns mitjans tenen pàgines senceres de publicitat de l'autoritat portuària, setmana a setmana, la qual cosa, pues, bueno, que també busquen altra informació i contrastar. I la llibertat i la democràcia suposa això, no? Que avantatges i inconvenients de l'ampliació del port. Moltes gràcies, David, i no sé si vols acomiadar o dir alguna qüestió final. No, res, com dia que ens podeu seguir per xarxes, ho publiquem tot i qualsevol informació, ja dic, contacteu amb nosaltres, que vos donarem tota la informació que vulgueu i vos direm com podeu participar en base als vostres gustos de la millor manera. I res, moltíssimes gràcies per convidar-me i per la feina que feu. Moltes gràcies i vos seguim de propet. Gràcies. València, clara i transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Assistem en Píndoles pel Valencià, el primer espai dels que farem com a espai miscel·lani, ja ho vam comentar l'altre dia, dins del programa de ràdio de València clara i transparent. Com recordeu, dins de les possibilitats de microespais, diguem-ne, dins de l'espai de Píndoles en valencià, l'altre dia ja vam comentar que hi hauria apartats corresponents, diguem, a l'aspecte més lingüístic purament del valencià, o també sociolingüístic, o de política lingüística i fins i tot de lingüística comparada. Avui el que farem serà treballar sobre una ferramenta que ens sembla molt interessant per a justament la gent que vulgui aprendre o que l'ajude a practicar el valencià. Per això què farem? Doncs mireu, el que farem serà que compartirem així amb tots vosaltres ara mateix una pantalla que és la de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, així la teniu, que d'alguna manera és el referent de la normativa del valencià actual, del segle XXI, i en este web el que farem serà buscar l'apartat Diccionari Normatiu Valencià. N'hi ha molts, i anirem comentant-los al llarg dels diversos espais. Però avui, per a començar, entrarem en el Diccionari Normatiu Valencià. I com veieu, així s'obre la possibilitat d'escriure una paraula i, per tant, de buscar-ne el significat, d'acord? Nosaltres ja ho hem fet això en diverses paraules i justament el que hem volgut ha sigut entrar amb el títol, el nom del programa, el programa València clara i transparent. Doncs si escrivim així la paraula València i li hem de buscar, automàticament se'ns obre. València és una paraula que, a més de ser un topònim, és a dir, un nom de lloc, un nom d'una ciutat, la ciutat de València, el cap i casal del País Valencià, doncs també és una paraula que té un sentit, un significat. És un nom femení que en química significa poder o capacitat de combinació d'un element mesurat, etc. És a dir, no anem a llegir així. La definició la teniu.
Per tant, el diccionari el que ens dona és la definició de la paraula que estem buscant. Però alerta, des de fa relativament poc, ja fa uns quants anys, però en fi, relativament pocs, a més, el que incorpora també, a més d'una, diguem-ne, un apartat de fonètica, de l'escriptura de la fonètica, de com es pronuncia, doncs així, a més, el que passa és que ja té ara un altaveuet que ens donarà la seva pronunciació. Atenció. València. I ja sabem com es pronuncia la paraula València. Molt bé, si seguim buscant el títol del programa, Clara, si hem escrit Clara amb K, amb aquell aspecte disruptiu, alternatiu, el mateix nom que té l'emissora de ràdio que ens acull, Clara, Ràdio Clara. Molt bé, doncs a veure què diu així. Clara. Efectivament, ja veieu que és una veu femenina ara la que ens diu la pronunciació del terme. Clara, en realitat, a més de ser una matèria blanquinosa, que és que envolta el rovell de l'ou de les aus, i a més de ser una cervesa amb gasosa o refresc de llima, és també, efectivament, el femení de l'adjectiu. L'adjectiu seria clar i clara. Clar. Clara, i bé, ja està, doncs clara si l'utilitzem en el sentit de, efectivament, que rep llum o claror. Per exemple, una habitació molt clara, etc. Molt bé, teniu així tots els significats que estan descrits en el diccionari normatiu valencià, d'acord? Multitud d'expressions, això és superric per aprendre valencià. Molt bé, què més? Un altre terme que també està dins del títol del programa, València Clara i, que és una conjunció en aquest cas, són moltes coses, és un femení, que és la lletra de l'alfabet, la novena lletra de l'alfabet, i és també una lletra numeral que té el valor d'1 en la numeració romana, i així l'utilitzem en el sentit de conjunció, és a dir, la lletra I és una conjunció I que enllaça dues paraules, València Clara i l'última paraula és transparent. D'ací la tenim, d'acord? Atenció. Transparent. Molt bé, que és un adjectiu també que en la física diu que deixa passar la llum de manera que els objectes es poden veure nítidament a través seu. Un vidre transparent, per exemple, no? I la resta d'accepcions. Per tant, ja tenim així identificada una ferramenta dins del web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és el Diccionari Normatiu Valencià, que ens ajudarà a tindre elements d'aprenentatge o d'ajuda a la pràctica del valencià, com és aquest mateix Diccionari Normatiu Valencià que acabem de posar en pràctica amb aquesta definició de cadascuna de les paraules que conformen el títol del programa València Clara i Transparent. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a dins. Bé, estem experimentant amb les noves píndoles pel valencià. Esperem que vos siguen útils. Les trobareu també després en imatge, perquè no podem incrustar la imatge. Esperem que sols l'àudio pot vos servir, però després les tindreu també en el canal de YouTube de Asicom. Tindreu també els enllaços i tindreu també una llista de reproducció de totes les píndoles que esperem que siguen útils. Sabeu que vos oferim els canals de comunicació en el programa, bé per telèfon, bé per WhatsApp, bé per Telegram, bé per correu electrònic. Si teniu dubtes sobre el valencià, tenim ahir a Francesc, des de Tirant de Veu i des d'Asicom, que intentarà respondre i aclarir de forma més didàctica possible una píndola pel valencià, perquè el mateix que quan estem malalts o no mos trobem bé, una píndola a vegades mos va bé, doncs aquestes píndoles pel valencià pretenen millorar això. Passem ara finalitzem el programa con l'agenda de Asicom. Sí, avui que tenim Setmana Santa no ve tan carregadeta, però tenim cosetes interessants. Per a començar, el dissabte, 8 d'abril, s'inaugura l'exposició Rafael Pérez Contel, un professor innovador de l'ensenyança de l'arte, al Centre Polivalent de Villar de l'Arzobispo. Estarà disponible fins al 7 de maig.
També el dia 8 es celebra el Dia Internacional del Poble Gitano i diverses associacions ens conviden a una jornada sociocultural en la plaça de l'Ajuntament de València, que estarà activa tot el dia des de les 10 del matí fins les 9:30 de la nit. El 12 d'abril tindrà lloc, és a dir, setmana vinent, dimecres, pels que no hagin fugit de la ciutat o tinguem que treballar, la sessió mensual del Cineclub Acció Documental d'Assicom i Acció Cultural del País Valencià. Sabeu que és un cineclub que se fa al Saló d'Actes i altres ciutats, però el dia 12 se farà a l'octubre i en aquesta ocasió serà projectada la pel·lícula Memòries del Tsunami, que parla sobre la part espiritual del tsunami del Japó, com aquest esdeveniment continua present en l'imaginari col·lectiu japonès. I tindrem un col·loqui animat en persones que treballen sobre temes de tragèdies i emergències humanes. El dia 13 serà la conferència La cruïlla de la guerra en Ucraïna, a càrrec de Carlos Taibo en el Centre de Cultura Contemporània a les 6:30. Del 15 al 23 d'abril podem gaudir de la nova edició del Festival Dansa València, organitzat per Cultura de la Generalitat mitjançant l'Institut Valencià de Cultura. El festival es desplegarà en 12 espais diferents de la ciutat amb 33 espectacles. Podeu consultar tot a la seva pàgina web de l'Institut Valencià de Cultura. Bé, fins així el programa d'avui. Dir-vos que tindreu molta més informació per a saber-ne més, per a contactar, per a aquests temes d'agenda en la pàgina web d'Assicom i també posarem els enllaços corresponents. Moltes gràcies i fins que se mengeu la mona a gust i el dimecres vinent pues, tornem així a estar amb vosaltres. Ens vegem. Salut. Ciao. Salut. Fins així l'espai de València Clara i Transparent realitzat per les companyes d'Assicom, Associació Ciutadania i Comunicació.